Vas anar sota la suau claror del sol que es ponia. Estimadíssima Kaneko, ja han passat 15 anys. El nostre fill pròdig en Torajiro encara no sabem on para. Sort en tinc de la Ginger. Estic convençut que ben aviat s'endurà la medalla d'or dels Jocs Olímpics gràcies als seus entrenaments. Avi! Ja sóc a casa! He arribat, avi! Arribes tard, noia! Avui és el 15è aniversari de la mort de la teva àvia. Amb qui eres? Què feies? Però si m'has dit que anés a comprar Sakura Mochi. Tu sempre m'has explicat que a l'àvia li encantaven, no? Mentre ha tingut a la botiga, per això he arribat tard. Ah, ja me'n recordo. Va, fes el te, Ginger. A la Kaneko li agradava moltíssim menjar Sakura Mochi bo i bevent te. T'hi assembles molt a la Kaneko, Ginger. No t'ho havia dit mai? Què? De debò? M'assemblo a l'àvia? Quan vaig conèixer la Kaneko, no hi havia cap altra noia que se li pogués comparar amb bellesa. I això que en aquell temps jo era un xicot molt exigent. Quan la teva àvia i jo ens vam conèixer, eren uns temps molt difícils i perillosos. Ara t'ho explicaré. Oh, ja ho sé, avi. Me l'has explicat una pila de cops, aquesta història. Recordo que en aquella època l'amor era autèntic i les verdures i l'arròs eren ben purs. Però, avi... Ara tot ha canviat tant. Però recordo que... La joventut d'en Jigoro. Bé, ja sóc a Tòquio. No li trobo res d'especial tant que diuen. Quina terra més dura. No hi deu haver manera de llaurar-la. Això és un desastre. Mira, qui és aquest poble? És de poble. Però què en fa? No sé. Ei, què hi fas tu aquí? No puc. No se m'acut cap idea. Potser és que no tinc gens ni mica de talent. No crec que pugui convertir-me mai en un gran escriptor. Que gruller! I ara? Però què s'ha cregut? Com és possible? Què passa? Un home ha plantat cara a un policia. Em sembla que no saps amb qui parles, noi. No el vol tastar? És arròs de primera qualitat de Yamagata. És boníssim. Tasti, l'home. Però que no ho entens encara. No està permès menjar al mig del carrer. Doncs tasti el Kimpirago. Molt bé, estàs detingut. Oh! M'has revocat tot el menjar. Oposes resistència a un agent de la llei? És un pecat llançar el menjar. Sóc en Jigoro i no Kuma. I no ho puc tolerar. Deixa'm estar. Encara Que no veus que d'aquí una estona et buscarà tota la policia? Has atacat un agent, això no ho oblidaran. Vinga, corre! Més de pressa! És deliciós. Oh, i tant. L'arròs i la vedella són excel·lents, però la magnífica clau que li has fet al policia encara ha estat molt més bé. Has dit que et deies Jigoro Inokuma, oi? M'agradaria ser escriptor, encara que no tinc bones idees, però ara m'ha vingut la inspiració. Ets escriptor, dius? Vull arribar a ser-ho. Escriuré una obra mestra i em convertiré en un escriptor famós. Molt bé, per què no escrius una novel·la sobre la meva vida? Ho vols fer? Què? Escolta, he vingut a Tòquio des de Yamagata per convertir-me en el millor judoka de tot el Japó. Hauries de plasmar la història del meu èxit aclaparador en un llibre. Estic convençut que es vendria molt bé. Pots pujar-hi de peus. Digue'm, quins èxits has aconseguit fins ara com a judoka? He guanyat sense cap esforç 230 combats. Increïble. Ja has de saber que els meus contrincants eren ossos. He derrotat 230 ossos. Ossos? Vols dir com els que surten als còmics? No! Dels que es brameguen. Vols dir ossos de debò? Ei, se'n va sense pagar! La nota no ha pagat! Espera't, espera't! Ha de pagar! Oh! No et trau la cara de vergonya marxar sense pagar? Això no es fa. Ets fabulós, n'hi ha per treure's el barret.
Moltíssimes gràcies. No sé què dir davant de tanta generositat. Deixi-ho córrer. No tolero el comportament que va en contra del que és correcte. Perdonin, però és que vostès encara no han pagat. Què? Jo no... Moltes gràcies, un dinar boníssim. Què? Jo no tinc diners. Sóc un pobre estudiant. Em pensava que em convidaves tu. Què puc fer ara? Doncs jo no tinc cèntims. A Tòquio ningú no sent compassió per ningú. He agafat l'home que se n'anava sense pagar i ja veus com m'ho agraeixen. No hi ha dret. Oh, quin tip de treballar. No m'agrada gens rentar plats. És molt més fàcil tombar un os. No puc creure que tota aquesta història sigui veritat. En Jigoro és tot un personatge. No sé per què, però tot d'una m'han vingut moltes ganes de posar-me a escriure. Moltes gràcies. Has sigut molt amable d'acompanyar-me. Vet aquí on volia arribar. Què et sembla? Has fet un viatge tan llarg per venir a un dojo tan vell? En aquests moments això no té cap importància. Ara sóc feliç. Som a casa de Noshinosuke Umao, el meu mestre. Que és mort? No, no pot ser. Sí, la malaltia va poder més que ell, tan fort com era. Només quedem 2 dels seus deixebles. I aquest dojo en un estat deplorable. És terrible! El senyor Umao és mort! Des que era un marrec m'he tingut com el model a seguir. No sé pas què faré ara. La seva única filla, la Kaneko, fa tots els possibles per reconstruir el dojo i tirar endavant, però no és fàcil, pobra noia. Però, Jigoro... Kaneko? No ho sabia que tinguessin visita. Hola, em dic Kaneko. Encantat, sóc Jigoro. Oh, quina sensació tan dolça. Em sento com si m'hagués menjat un albercoc. Em d'acaba enamorar? Si això no és amor, què és, doncs? Hola, perdoni, senyoreta. Ah, són els alumnes del dojo Godokan. Què volen ara? Per què ens heu trencat el rètol de l'entrada? Doncs perquè ja no el necessiteu. Aviat ensorraran aquesta ruïna de dojo. Estem molt amoïnats, senyoreta. Ha de marxar d'aquí com més aviat millor. El termini per pagar els deutes s'ha exhaurit. Ha de prendre una decisió. Ja s'ho ha pensat? Potser ja es vol casar amb el nostre president? Una noia tan dolça i bonica com vostè no hauria de viure pas en un catau tan lleig com aquest, senyoreta. Treu-li les mans del damunt, porc! Qui ets tu? Em dic Jigoro Inokuma! Si no sortiu d'aquí ara mateix, us aixafaré i us faré viatjar fins a l'últim racó de l'infern! Calla! Per molt fort que siguis, no els podràs derrotar tots. Deixa'm anar, els estomacaré i la teva història serà molt més interessant encara. Però si ells t'estomaquen a tu, no podria escriure ni un relat curt. No ho entenc. Què s'empatollen? El destrossaré en un moment. Pareu d'una vegada. President! Oh, Saimonji. Sisplau, perdona'ls, Kaneko. Aquesta trepa no se saben comportar com cal davant d'una senyoreta. Aquest home és japonès? Jo diria que sí. Per cert, Kaneko, avui és el dia que m'has de donar una resposta a la meva proposició. Ja t'has decidit? Què? Què és això d'una proposició? En Saimonji li ha demanat a la Kaneko que s'hi casi. Què? Quina barra! Ja t'he donat la resposta. No puc fer-ho. Que n'ets de tossuda, però encara que diguis que no, jo sé que en el fons vols dir que sí. Pensa que si acceptes la meva proposta, no caldrà que em paguis els diners que em deus. Així podràs conservar el teu dojo i si vols fer les reformes que calen o si el vols ampliar, ho pagaré jo. No t'hauràs de preocupar mai més si et cases amb mi. Ets tan bonica. La teva bellesa és poesia. Només penso en tu, m'has encisat. No t'hi acostis! No t'hi acostis tant! Què t'agafa, tu? No li puc dir coses boniques? Ets un porc! Les dius amb mala fe! No m'han agradat mai els pagesos. Ja vindré més tard. Espero impacient que la pròxima vegada acceptis la meva proposta, reina. On
On vas tu ara? Espera't! Ets un mal educat! Vine aquí! És una noia molt tossuda, oi que sí? No pateixo gens ni mica. Ja veuràs com aviat caurà als meus braços. Aquell paio em preocupa. Quin home tan vulgar. O sigui, que et fa xantatge, aquest paio? Em demana 2 i fins i tot 3 vegades més dels diners que em va deixar quan el pare estava malalt. En Saimonji paga els membres del Godokan perquè em posin la por al cos i accedeixi a casar-me amb ell. Què dius? No ho puc tolerar. De cap manera, els meus principis m'ho impedeixen. Kaneko, a partir d'ara vull que tinguis plena confiança en mi. No pateixis, jo t'ajudaré a reconstruir el dojo. Vull plegar! Però què us passa, nois? Sou tan figues que els del Godokan riuran de vosaltres. Això és el que voleu? Vinga, va, poseu-vos drets. Farem l'Ushikomi 100 vegades més. Què? 100 vegades més? Auxili! Jo plego! No us n'aneu, torneu cap aquí ara mateix. Malament. Ja no queda cap noi. No té cap sentit reconstruir el dojo. És una pena. No vull tenir deixebles com aquests. Perdó. Eh? Si voleu passar, l'esmorzar ja està a punt. Veniu. Oh, és boníssim. La Kaneko és una gran cuinera. No trobes, Daisy? Que no ho trobes bo? Sí. Vols posar-me més, sisplau? Sí. Oh, quins ditets. Són suaus com un floc de cotó fluix. Això és amor. Estic enamorat. Estic enamorat de la Kaneko. Jigoro, vull que em prometis una cosa molt important. Ho faràs? Què? Quan els nois del Godokan tornin a venir, no t'hi enfrontis. Sisplau, m'ho has de prometre. Què? No vull que facis servir el judo per motius tan roïns. Pel meu pare, el judo era un esport, no volia violència. Esclar, t'ho prometo. A més, no em puc rebaixar a lluitar amb uns pelaganyes com aquells. Jo he tombat 580 ossos i he treballat molt per aconseguir l'estat d'ànim idoni i la millor tècnica. Em pensava que només eren 230 ossos. Home, no em volia semblar immodest. Oh, és preciosa. És la noia més bonica que he vist mai. Què voleu? Surt del mig. Que em busqueu a mi, potser? Doncs sí, ens han arribat rumors que només quedeu vosaltres. El defensor de la pobra noia òrfana. Com t'ho faràs, eh? Aneu amb compte. No t'empipis, home. Només volem que ens facis una classe de judo. Quan els nois del Godokan tornin a venir, no t'hi enfrontis, sisplau. M'ho has de prometre. Va, nois, donem-li una bona lliçó. Jigoro, respira. Jigoro, vinga, reacciona. Què ha passat? Han vingut els nois del Godokan. Jigoro! Estic bé. Ningú pot acabar amb mi. Sóc l'home que ha tombat 890 ossos. No ha passat res. Jigoro, no! Déu meu, Jigoro! Ho sento. Per culpa meva t'han fet molt de mal. Perdona'm. Saimonji, què vols? Em sap greu, Rin. M'han dit que el pagès ha pres molt de mal. Els nois del Godokan són bons nanos, però a vegades s'esgarrien. Per cert, has pensat en la meva proposició? M'has de donar una resposta. Estic trist.
Saps, aquesta nit he tingut un somni molt estrany. He somiat que enderrocaven el dojo i que el pagès prenia molt més mal encara. No m'agradaria gens que el meu somni es convertís en realitat. Casar-te amb en Saimonji? De cap manera. No ho facis. Escolta'm, Kaneko, no et casis amb ell. No pots fer-ho, seria terrible. Casar-t'hi no és la solució. Pensa-t'ho, encara hi ets a temps. Ja no. No hi ha cap altra solució. Ja he ocasionat prou problemes. Tu no has portat cap problema. També hi ha un altre motiu. No voldria perdre mai el dojo del meu pare. Ell el va conservar arriscant-hi la vida. Se l'estimava. El seu esforç està gravat per tot arreu. A les columnes, a cada sala, a l'estora del tatami. Jo ho solucionaré tot. No t'has de preocupar per res. No, Jigoro. Deixa-ho córrer. Ja n'estic ben tipa. No ho facis. No ho facis. Ja ho saps. Diuen que la Kaneko ha acceptat la proposta de matrimoni d'en Saimonji. Em sembla que n'està molt enamorat. De pressa, senyoreta! El nostre president l'espera amb impaciència. Kaneko, de debò que estàs bé? On és en Jigoro? On s'ha ficat aquest home? Jigoro. Kaneko, no! Kaneko! Jigoro, t'has fet mal? No ho suportaré. No ho suportaré. Te'n recordaràs, Saimonji! Kaneko! Estàs maquíssima, Kaneko. Preciosa perquè sí. La cerimònia del nostre casament està a punt de començar. Tots els meus parents es quedaran de pedra quan et vegin. Germà, la cerimònia està a punt de començar. Et presento la meva estimada germana, la Saeko. Oh! Ja tenia ganes de conèixer la preciositat que ha fet per a boig el meu germà. Vaja, és una pageseta molt bufona, ja ho crec. Calla! Calla! Kaneko! Ho sento. Perdona'm. No em puc casar amb tu. Seràs meva, Kaneko! No, Jigoro! No lluitis, espera! Patireu 1000 vegades més del que heu fet patir la Kaneko. Jigoro, espera! Kaneko, ets tu? Kaneko! Pel pare, el judo no era una arma per lluitar. És increïble. No m'ho pensava que aquesta noia fos tan forta. Perdona.
El pagaré. Increïble, l'home que tombava ossos tombat per una noia. Em va ben enredar. Aquell home es deia Eiji Yoshikawa. Anys més tard es va fer famós per la seva obra mestra Musashi Miyamoto. No m'ho crec. Doncs és veritat. Ostres, La veritat és que la Kaneko no em va tombar i ell no hauria d'haver publicat la novel·la amb el títol de Musashi Miyamoto, sinó Jigoro Inokuma. l'última vegada que em vas explicar aquesta història em vas dir que en Yasunari Kawabata va escriure el llibre sobre tu i l'àvia i que el va titular El Dojo. Sí, potser sí, ja no me'n recordo, però la teva àvia era la dona més dolça i més bonica del món.